Avui us deixo amb en Ferriomi. Què? Ai, en Ferran. Bé, jo he agafat un formulari d'un llibre de lectura i pots veure que aquest formulari té una puntuació total de 15. Les coses que has de tenir presents són les següents. Primera, i molt important, és que quan creïs el formulari, la primera pregunta que posis sigui cognom com a nom. Indica'ls que l'escriguin com indica l'enunciat. Això és perquè després ordenaràs els resultats per l'ordre alfabètic del grup classe, ja que formularis ordena per la marca de temps. Important també que aquesta pregunta la marquis com a obligatòria. Aquesta s'ha de contestar i, evidentment, no hi ha solucionari, 0 punts, perquè aquesta pregunta no forma part del formulari. Les altres preguntes sí que és molt important que tinguis, li donis la puntuació corresponent, però que no les marquis com obligatòries, perquè nosaltres el que volem és que puguin deixar preguntes en blanc si no saben la resposta i aquestes no els baixi la nota respecte a les que han encertat. Això és el que el formulari, el full de càlcul de Google, no fa i nosaltres volem esmenar en aquest cas. Un cop fet això, podem veure que si anem a respostes, aquí tenim creació de fulls de càlcul. Nosaltres podem clicar, ens han fet les respostes i tens dues opcions: crear un full de càlcul nou o enviar les dades en un full de càlcul que tu ja tinguis fet. Si crees un full de càlcul nou, te'l crearà amb el mateix nom i, evidentment, a la mateixa carpeta on tu tinguis el formulari. Això va bé saber-ho per després a l'hora de buscar-lo. Ara, per veure com modifica el full de càlcul, has de clicar sobre la icona. Ara accedeixo al full de càlcul, que jo ja el tinc obert. Espero que no hagis caigut en el parany d'en Lluïset. Per això ell els hi vol dir tutorials, perquè en un moment o altre ell hi fa alguna tonteria. Bé, tenim el full de càlcul. La primera cosa que hem de fer és ordenar tot el full per ordre alfabètic. Aquí tenim la possibilitat, les adreces electròniques les he esborrades i he posat uns símbols. I les respostes també estan tretes de diferents grups. Saps que si vas en aquesta casella, selecciones tot el full i ara al dir dades, dius ordena l'interval per la columna, en aquest cas és la D, i diem ordena. La columna D, ara, com pots veure, està per ordre alfabètic i aquest seria l'ordre del grup classe. Si jo ara me'n vaig a puntuació, puc veure que aquí em diu 15 de 15, però aquí em respecta que és 15, és a dir, aquesta persona n'ha encertat 15 preguntes de 15. Jo ara el que començaré a fer és afegir columnes, afegeixo botó dret, insereixo una a l'esquerra, insereixo una a l'esquerra i en aquesta jo el que vull saber, per exemple, és
quantes ha fallat. Ho tindria clar perquè aquí és una que no ha contestat 10, però és una cosa que després necessito per buscar. Per tant, dic blanc, error. En aquest cas, ell el que em farà és trobar quines ha deixat en blanc o error. Com que jo sé que hi ha 15 preguntes, li poso igual, recorda que les fórmules sempre comencen amb igual, 15 preguntes menys aquest de C2. C2 és les que ha contestat bé. Faig l'intro i en aquest cas em dona correctament que ha tingut ni cap error ni n'ha deixat cap en blanc. Torno a anar aquí, botó dret una altra vegada, insereix una a l'esquerra i ara a mi m'interessa saber quines o quantes n'ha deixat en blanc. I aquí li poso de nom blanc. Aquestes seran les respostes que hagi deixat blanques. Aquí haig d'inserir una fórmula. Sempre que es comença fórmula recorda que és amb l'igual i la fórmula és count i ara ja la puc buscar aquí, que és count blanc, ja et diu, nombre de valors buits, les caselles que ha deixat que no tenen resposta. Clico can blanc i ara, clar, em demana un rang d'on a on. Llavors, a mi m'interessa que la primera pregunta és aquesta d'aquí, li dic G2, 2 punts, i ara vaig a mirar quina és l'última pregunta, veig que és la 1, aquí és perquè la resposta és molt llarga, la pregunta és molt llarga i passa de casella, la resposta 1, per tant, és la casella U2. U2. Tanco el parèntesi i ara ja tinc, clar, també és lògic, si no ha tingut cap error, ni no ha deixat cap en blanc, no n'ha deixat cap en blanc. Ara afegeixo una següent columna i ara aquí sí que vull saber quants errors ha tingut, és a dir, de les que els errors que ha tingut, si li resto els blancs, quants n'ha tingut? Doncs aleshores aquí serà errònies, torno a inserir així. Si a les no contestades o contestades malament li resto les que ha deixat en blanc, aquí tinc clarament quants errors ha comès. En aquest cas, tot, com podeu veure, quadra. I ara ja sí que haig d'afegir l'última columna, la qual em servirà per trobar la nota sobre 10. I en aquest cas sí que haig d'aplicar la fórmula una miqueta més complexa. Per tant, igual, com que és més d'una operació, necessitarem un parèntesi i aquí posarem les respostes que ha tingut bé menys les que ha tingut errònies, però dividides per 3. Se'n recordeu que cada pregunta té 4 possibles respostes. Doncs per penalitzar el que es fa és que com que només una de les respostes és correcta, els errors s'han de dividir per 3. En aquest cas, si fossin 2 preguntes, doncs has de fer 2 menys 1. Si són 4, 4 menys 2. I ara, com que jo vull la nota sobre 10, només haig de dividir per 1,5. Faig el retorn i em dona 10, que en aquest cas es veu molt clar. Queda clar també que veieu que les columnes són massa amples, llavors tu saps perfectament que si et poses aquí sobre i cliques, ja et posa les columnes sobre la que ocupi més espai. En aquest cas, ara ja tinc les fórmules, l'únic que haig de fer és clicar i arrossegar des del quadret, amb la qual cosa estic
estenent tota la fórmula a la resta d'alumnes i jo ja podré tenir aquí tots els resultats per ordre del grup classe nota sobre 10. Què passa? Que aquí em surten els decimals i si vaig a aquesta casella jo puc treure els decimals, però sempre m'agrada deixar-ne un, per tant afegeixo aquí un decimal, afegeix posicions decimals i aquesta elimina posicions decimals. Per tant, espero que hagi quedat prou clar. Ara aquestes notes les puc copiar i exportar al meu llibre de notes, a la plataforma d'escola, etc. Per acabar, m'agradaria fer notar que la primera pregunta de totes és la que hem dit cognom, coma, nom. Després venen les altres tal com tu les hagis escrit. Una altra cosa és que en el formulari tu puguis posar ordre aleatori i a cada alumne li surtin diferent, però quan les busquis en el full de càlcul et surten amb l'ordre en què tu les has formulades. I això és tot per avui!